Com si es tractés d'unes noces d'argent, la companyia Acte 4 ha celebrat aquest cap de setmana el seu 25è aniversari. En aquesta festa, els nuvis han estat els actors, actrius i directors que han passat en un moment o altre per l'entitat. I és que 25 anys donen per molt, en concret per una vintena d'obres i centenars de representacions. Bé, la companyia ha canviat molt. Vam començar com quasi del no-res, i després doncs, amb els directors, hem tingut tres directors, cada un ens ha ensenyat el que ell sabia i hem après molt. És un amor de companyia, és la passió que sents pel teatre, que de moment no vull pas deixar-ho i que francament a hores d'ara em costaria molt veure'm en un altre lloc, som com una família. Lluny queda aquella primera obra anomenada L'Héroe i representada l'any 1991. Des de llavors, per la companyia hi han passat molts actors, dels quals uns 80 s'han aplegat en aquesta festa d'aniversari. I el que em fa més feliç és que a tothom que hem trucat, que els hi hem dit, persones que fa 20 anys que no ens veiem, que fins i tot viuen fora de Granollers, que diguin que sí que vindran, a mi això em fa molt feliç. Després del sopar s'han passat imatges de les 20 obres que ha fet Acte 4, l'última, Les noies del calendari, que es va estrenar al novembre i que no pararà de rodar per concursos i mostres com a mínim fins a l'abril.